i ho considero un tio bastant divertit i tal, no? I Salva, però Salva, Salva, un grup que se digui Salva, Salva. Tal, no? Oliva, dic, hòstia, Oliva, tio, molt mal. Però com que no som... De Salvador d'Oliva, també n'hi ha un... N'hi ha, no, n'hi ha dos, eh? N'hi ha dos. Ah, hi ha un poeta i traductor de Shakespeare, el més important no en Salvador d'Oliva, però bé. Ah, està bé, hòstia, doncs... I de... Pot anar tirant, que tenen pixera. Va. I de... Aquí hi ha banyes, així. I d'això, com que no era Oliva 100%, però van dir, trossa, trencadeta, no? Trencada, sí. No? Sí, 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 sí. O sigui, home, i per què no fas una cançó... un homenatge a Pere Grau? En tenim. Sí. Sí, en tenim. Bueno, ja s'ha de Mercat Grau, que serà més que del barri, serà des mercat, sobretot dels pagesos, que munten el mercat, així, que venen a les 5 del matí, muntat seu truix i tal. I res, se va fer una cançó que es diu Mercat Grau i un homenatge a els currantes placers que ens duen els seus productes. És vera que... guapos i freds. És una bona cançó, té tota la raó. I després, ara, en el disco aquest que estem gravant, tenim una cançó que es diu Canción Triste de Pere Grau. Molt guapo. Que és un punt entre Canción Triste de Hill Street... Hill Street Blues. Hill Street Blues i Pere Grau Blues. Blues. I has tingut qualque lota Pere Grauenca o...? O totes han estat foranes? A part de mo mare, ningú més. No? No. Clar, perquè no vol mesclar amor en tradició o penses que... que la mona se vista de seda, la mona se queda? No, bàsicament perquè les de Pere Grau necessiten gent més, amb més recursos, no? Necessiten, pues, homes hechos y derechos, no? Ja. I un cafè mític on se pugui servir un cafè en tassó de vidre com toca, en teniu, a Pere Grau, o ja no existeix? No existeix, però sí, Pere Grau existeix. Pere Grau existeix. No és una ficció, això. No, és una ficció. I el tema dels cafès, normalment posa cafè, però la gent no va a beure cafè, va a beure altres coses. Clar, diuen cafè. Cafè, no? Clar. Perquè així és... Així. Així, voleu sortir? És que Pere Grau. Es dolent! Molt bé. Para guapo. Això és... Això és un Pere... És una parella Pere Grauenca, aquesta, no? I tenim un cine que es diu El Metropolitan. És un dels cinemes més antics que hi ha a ciutat, o no? Sí, en aquest moment, sí. Ha de ser. Sí, en aquest moment és el que queda. Pues, se manté encara actiu, o no? Sí, de fet, passen moltes coses ja de dins. De fet, varen fer la final, bé, la final no, el play-off de Sens, de Baleares, de Salet. Varen emitir, a més, allà on has vist allà los Goonies, Terminator i tot això, les mateixes pantalles i tal, varen fotre, doncs, el partit. I què fem? Anem a veure-lo o mostres el mercat o coses d'aquestes? Hombre, el partit jo crec que ja ha acabat, però... Bé, demanem una còpia. I manca Pere Grau. Li manca... Jo suposo que el que li manca és que els turistes hi venguin més. Que sigui una zona més turística. Ja. Si perquè el turisme dona molt de dalbets, però clar, els dalbets se'n van a Calvià, no? Saps? I després el bala de Calvià pues, va amb un cotxazos que te caguen, no? Nosaltres anem aquí en bicis i tal, ens diuen que som uns hippies i no és vera, saps? Són treballadors. De fet, crec que fan més feina que ells i tal. I... que es balda de Calvià sempre mira molt prim.